Artà en joc és la nova proposta de Ràdio Artà, un nou espai dedicat al món de l'esport. El jove Pep Toni Gomila, coneixedor del món esportiu i persona molt creativa, dinàmica i compromesa, en serà el conductor. Comptarà amb el suport essencial d'un altre excel·lent professional, Llorenç Terrassa, el nostre tècnic municipal. Volem el millor pel nostre poble. Artà en joc. Salutacions, oient de Ràdio Artà, benvinguts a un nou programa d'Artà en Joc i ja en van 99. Som en Pep Toni Butler i tots aquí una vegada més abans d'aquest programa 100 que ja us podem anunciar que serà diumenge a les 5 a la sala d'actes Ivet, a la sala d'actes del Teatre d'Artà. Esteu tots convidats a assistir-hi, serà un format taula rodona, serà en directe a les 5. Aquest programa s'emetrà després el dimarts una altra vegada. Dimarts que ve no hi haurà Artà en Joc en directe, hi haurà el programa sent una altra vegada per qui no l'hagi pogut sentir. Tindrem convidats esportistes, tècnics, presidents i ja anireu veient, el públic participarà i també tindrem, com sempre, l'inestimable ajuda del responsable de Ràdio Artà, Tomeu Caldentell, que està al compte dels tècnics. Hola, Tomeu. Bones tardes. Com estàs, Tomeu? Bé, això, ja nervis de preparar aquest número 100, que ja m'ho du mal de caps, però que segur que serà ben interessant. Molta feina, m'imagino. Una mica, com bé saps, però bueno, segur que sortirà molt bé. Esperem que sí, i comptam també amb l'inestimable ajuda també de l'Ajuntament d'Artà, en aquest cas amb el tècnic esportiu Llorenç Terrassa, que ens dona suport extern i que també està fent feina de valent per aconseguir brindar-vos un bon programa 100. Però ara anem al programa 99, que és el programa d'avui, i avui comptam amb la presència d'un entrenador de futbol com és en Joan Seguí. Bona, Joan, gràcies per venir. Bones, Pep Toni, encantat. Primer de tot, per qui no te conegui, qui és en Joan Seguí? En Joan Seguí és un jove d'Artà, té 29 anys, m'agrada molt el futbol, faig feines a piscina de Gat de Pere i sóc un aficionat tant del Madrid com del Mallorca. Molt bé, molt bona definició, molt bona explicació, tu passaves tanta pena de que no sabies què contestar. Exacte. Això surt tot sol. I ara que ja coneixem en Joan, anem a començar per el principi de tot, i és com vas començar tu en el món de l'esport? Bueno, jo vaig començar, no sé si tenia 3 o 4 anys, mon pare i ma mare em van apuntar i vaig començar tant a futbol com en tenis. I, bueno, jo vaig estar un parell d'anys que feia 2 esports, fins que hi va un any que el meu pare m'han dit una cosa o l'altra i jo sempre m'ha agradat el futbol. Sempre t'ha agradat el futbol. Com recordes aquests inicis en el món del futbol? No ho sé, tens record molt bon del futbol. És a dir, tant he fet molt d'amics allà, tens records molt bons i és una afició que no vull perdre. És una afició que el meu padrí me la va ensenyar i és una afició que no vull perdre. Molt bé. I en el tenis, clar, ho vas haver de deixar perquè havies de triar un dels dos, vas triar futbol perquè és la teva passió, però com recordes també un poc el principi en el tenis, perquè és molt diferent el futbol del tenis, no són dos esports gens semblants, de fet. Sí, jo recordo en el tenis que, és a dir, quan vaig començar més que res perquè també hi havia molt d'amics meus que hi anaven. És vera que m'agradava anar-hi, però part era perquè els amics hi anaven, no era com en el futbol, que era una cosa que també m'agradava mirar per la tele. I això. I també vas tenir en Joan del tenis. Exacte. Tothom l'ha tingut, tothom l'ha tingut. Com recordes també aquests moments amb en Joan? No, amb en Joan, és a dir, és família meva, en plan de part de ma mare. I en Joan és una persona que sempre que el veig per Artà molt bé, tant també com amb en David, i tens records molt bons. En el futbol, quan vareu començar a posar posicions, en quina posició jugaves tu? És a dir, jo des de petit tant he jugat tant de lateral, com a mig del camp, com a banda, com a davanter. És vera que quan hi havia futbol 7 normalment jugava de davanter al mig del camp, el que qualque de vegada me tocava estar un poc més de darrere. I quina és la posició que més t'agradava jugar a tu? Al mig o davanter. Al mig o davanter. Vas començar jugant futbol 7, xerraves de futbol 7. Com és el pas de futbol 7 en el futbol 11? Perquè, clar,
per l'espectador és una cosa, però per jugador és una cosa totalment diferent. Com és aquest vot? Jo trobo que és un vot molt gran, en plan, estar acostumat a espais més reduïts i arriba un moment que, a part de que el camp és més gros, també hi ha més jugadors, costa més estar acostumat a jugar amb menys jugadors. És una cosa que jo penso que s'hauria d'intentar haver una categoria que des d'A20 ja puguis com intentar ficar-te en el futbol 11. Que sigui abans, que Exacte. no va d'esperar fins infantil en aquest Exacte. cas. No vull dir que pintura ja comencin amb 11, però almenys fessin una categoria que, aunque siguin 9 o 10, però que almenys ja hi hagi més gent. Intentar acostumar-te un poc a més persones. I fins a dia d'avui encara jugues? Fins quina edat vas jugar? No, jo vaig jugar fins a juvenil. És a dir, he fet tot... Vaig començar des de l'escoleta i vaig acabar a juvenil de tercer any. Me'n record que després vaig començar la pretemporada en el primer equip i m'havien dit que hi hauria un equip de joves i no sé què, i després els joves se van com a tirar un poc enrere, jo també m'vaig tirar enrere, i des de juvenil de primer any combinava gimnàs i futbol. I hi va haver un dia que vaig dir una cosa a l'altra i vaig decidir entrenar els al·lots i sí, estar en el gimnàs. És a dir, tu has jugat tot el que és l'etapa formativa, en els darrers anys de juvenil que sí que la posició ja era més marcada, de que te tocava jugar generalment? De mitja punta, no? Solia jugar. Aquí O mitja jugava punta o banda esquerra. Mitja punta, no? M'imagino que amb el número 10. No, però m'ha agradat. No t'ho deixaven dur, te tenien castigat. Justament el darrer any, que era l'any que podia triar, justament no vaig fer la pretemporada i vaig començar mitjan temporada i ja no el vaig poder agafar. Te van prendre 10. Però l'he duit un parell d'anys. Van prendre 10. I què és l'important quan jugues de mitja punta? És més important tenir un bon físic, tenir un bon cap, tenir una bona tècnica? Què és el més important? Jo penso que en el futbol tot és important, però crec que el més important és tenir el cap bé. Si tens el cap bé, crec que tot funciona. És vera que el físic i la tècnica és molt important, però el més important és estar bé del cap. I de totes les categories que has passat com a jugador, quina és la categoria que més t'ha agradat o que més l'has disfrutada? La que més m'ha agradat, en tens dues. Tens la de la vida de segon any, que va ser l'any que van fer campions, Mira. i després la de segon any, que hi havia en Víctor que mos entrenava, que també tens records molt bons, que van fer tercers. És molt important, també l'amistat, com t'has dit, coincidir molt amb els amics. Clar, en el tenis, vulgui o no, és un esport més individual, en el futbol és un esport col·lectiu. Com és important per un equip de futbol, tu que ara ho viu dels dos costats, que hi hagi un bon vestidor? És clau. Si no ets una pinya, per molta qualitat que hi hagi, no va enlloc. Jo crec que és el més important de tot. En plan, tenir un bon grup, que tots siguin entre cometes amics i que tots vagin a la mateixa direcció. Si cadascú va per la seva direcció, tard o prest, no va bé. Bé, dius que vas deixar el futbol, però que ja feies molt de gimnàs. Com comences també en el gimnàs? Perquè, clar, hi ha sempre el típic de tothom va al gimnàs, jo vaig al gimnàs, hi ha que hi va per salut mental, hi ha que hi va perquè té moltes hores mortes, en el teu cas no tenies hores mortes perquè jugava a futbol. Conta'm un poc com recordes els inicis en el gimnàs i ara anirem als teus progressos, que han estat bastant grossos. Sí. És a dir, jo en el gimnàs vaig començar, és veritat que pintura vaig començar amb 14-15 anys, que era el típic que l'estiu no hi havia futbol i pintura m'apuntava 2 o 3 mesos, però en vera després ho vaig deixar. I després és vera que una vegada vaig tenir 17 o 18 anys, no sé exactament ara quants en tenia, vaig començar i vaig notar que era una cosa que m'agradava. A part de que era un puesto que si un dia hi volia anar un poc més pret, si un dia ja no tenia sempre la mateixa hora i la mateixa obligació d'anar-hi a tal hora, sinó que m'ho podia distribuir un poc jo, va ser una cosa que me va agradar i és una cosa que segueix mantenint. I què és el que te motiva en el dia a dia seguir anant en el gimnàs? Perquè a vegades hi ha gent que li fa peresa, tu sé que no és el teu cas, què és el que te motiva, què és el que te diu, va, vull anar al gimnàs, vull passar tanta estona, perquè no ho sàpiga, ara ve del gimnàs, és a dir, no ha passat ni per casa seva, ve de la feina en el gimnàs, i del gimnàs aquí, és a dir, què és el que te motiva a dur aquesta rutina? És a dir, jo és una rutina que en plan, que trobo que és una disciplina, en plan, jo quan vaig començar és una cosa que dic, he d'anar sí o sí, i és una cosa que em vaig marcar i és una cosa que jo un dia que no hi pugui anar ja me sent malament, però penso que és una cosa que jo per mentalment m'ajuda molt a anar-hi allà. En plan, és aquella horeta que en plan, que desconnecta tot i és aquella horeta que és per jo.
I és una cosa que no canvia. És vera que hi ha dies que me fa més peresa, hi ha dies que fa mal temps i pintura m'estimaria més quedar que meva, però sé que quan surts d'allà, en plan, me'n vaig molt bé. I quant de dies a la setmana hi vas? Hi vaig mínim 5 dies. I després el dissabte, si hi puc anar o si no tens res que fer, hi vaig. No, molt bé, molt bé, molt bé. Vares deixar el futbol, vares anar al gimnàs, te'n penedeixes d'haver deixat el futbol, t'agradaria seguir jugant o està bé així? És a dir, no m'arrepenteix de tot el que he fet. El que sí que m'arrepenteix, és a dir, perquè jo a juvenil de segon any, quan quedaven 3 mesos ho vaig deixar i en plan aquell temps vaig estar en el gimnàs i després la pretemporada de juvenil de tercer any me la vaig perdre i pentura quan duien 3 o 4 partits me vaig tornar a apuntar. I m'arrepenteix d'aquells 5 mesos, diguem, d'haver-ho deixat. Troc que és una cosa que ara mateix valor que hauria d'haver fet. I en so deixarò després en el final, quan ja havies de pegar el bot amateur, aquí D'aquí no m'arrepentesc. trobes que... D'aquí crec que vaig fer el que sentia i ara mateix encara mantenc la mateixa idea. I tornaries a jugar, tu? Des de petit. No, ara, tu tornaries a jugar. Ara mateix no. És a dir, nosaltres tenim un equip que és de futbol sala, que normalment fem torneos així, més diguem, entre col·legues, i és vera que m'agrada, jo per exemple jugar a futbol m'encanta, però no me veig estant una altra vegada dins un equip. Molt bé, molt bé, molt bé. I com neix el punt de, vinga, me faré entrenador? Perquè no és tothom que serveixi ni tothom que ho vulgui ser, i no és tothom que li peguen en el mateix moment. Com te va entrar tu la vena de, anem a provar de ser un entrenador? És a dir, tot això sorgeix de... Bé, jo des de petit sempre m'ha agradat molt el futbol, jo sempre he seguit el futbol, tot el que sigui jugador sempre m'he enterat de tot. I jo des de petit sempre m'havia fet la idea que me veia com a entrenant. I hi va haver, me'n record, l'any de juvenil de segon any que va passar que en el club de l'Artà, és a dir, l'Artà va contactar amb la federació i sabeu que feien com un curset Artà. I en plan me'n record que hi havia molta gent interessada i jo vaig ser un d'ells i vaig tirar cap endavant. I va ser... Quan t'ho vaig veure vaig dir, és la meva oportunitat. I tot d'una justament vaig trobar puesto allà dins l'Artà. Molt bé, i quina categoria vas començar entrenant? Vaig començar infantil. Infantil. Jo vaig començar entrenant en el meu cosí, En el teu curí vas començar entrenant? en Miquel Ferrer. I què tal és això d'entrenar el teu curí? Bien, és a dir, sempre he vist son pare, que és el meu padrino, que sempre està allà, però jo és una dels anys que més m'ha agradat, també. Ara que dius això del teu padrino, ara tornem a ser d'això d'entrenador, com és que el teu padrino sigui àrbit? Perquè normalment el jugador o l'entrenador té tendència... L'entrenador ja no tant, però el jugador té tendència a culpar sempre l'àrbit, tot és culpa de l'àrbit, i que hagués sense àrbit en tots els idiomes que coneixem i qualcun que no coneixem encara. Com era per tu tenir en el teu padrinet dins els àrbits? És a dir, jo quan això ho va treure ja no me'n vaig donar compte. Jo me'n recordo que un dia vaig arribar a casa meva padrina i no sé si va ser el meu padrí que me va dir el padrino s'ha fet àrbit. I jo no m'ho creia. Però és vera que a jo no m'agrada que m'arbitriei, perquè sempre li he dit, sempre van en contra d'allò. Te passava molt que t'arbitrava ell? Sí, m'ha passat. M'ha passat molt de pit. T'anava a fer la punyeta, no? Exacte, volia que els atletes s'esforcessin un poc més. Veus, jo crec que també aprofitava si en el darrer dinar familiar havies pres el darrer bocí de porcella, devia dir, sí, i doncs ja és, per tu. Factura ho pagava així. T'has expulsat qualque vegada? No, i no. Ah, veus, el manco no t'ha expulsat. D'això s'ha portat. El manco no t'ha expulsat. I ara ja tornem a ser això d'entrenador, però és un cas poc habitual que tinguis un familiar àrbit. Sí. És a dir, no és tothom. No és tothom. No és tothom, aposta, volia comentar. Vas començar entrenant el teu cosí, vas començar entrenant aquesta generació del 2000. Sí, ell, Adrià Vendrell... En Bernat Esteve també... En Bernat Esteve justament no va jugar aquell any. Aquell any va ser l'any que se va separar de futbol i tennis. Ah, veus? Va ser aquell any. Veus? I tu com recordes això, aquest inici com a entrenador? Perquè és una cosa completament diferent a ser un jugador. Com a entrenador no descanses, són les 24 hores del dia, 7 dies de la setmana, ara arribarem en el dia d'avui, però com a jugador tu vas entrenar, acabes d'entrenar i te'n vas a casa teva. Com és aquest inici teu com a entrenador? És a dir, jo quan me vaig treure el títol, me'n recordo que el títol va acabar, no sé si, ara exactament no ho sé, però era més o menys antes de començar l'estiu. I jo quan vaig acabar el títol, hi va haver un dia que vaig arribar al camp de futbol i me va agafar el meu padrinos, perquè sabeu que havia xerrat en la directiva i m'havia dit que m'oferien un s'infantil futbol 11, que era s'infantil en aquell moment.
I jo en aquell moment, quan me vaig treure el títol, m'esperava que me donessin un equip de categoria un poc més baixa. Un Benjamí, un Exacte. Benjamí, un Alaví. I justament va sorgir així. És a dir, justament aquell any se va posar el meu padrino en jo, el que passa que va sortir com una idea, i jo ja era, no ho sé exactament, però sabeu que si ets entrenador no pots ser àrbit. És a dir, només pots ser una de les dues coses. I jo quan vaig començar la pretemporada vaig fer 2 o 3 setmanes amb el meu padrino, i el meu padrino quan va saber la notícia, en plan, me va deixar jo vaig estar amb en Quico Murillo, que era el president de l'Artà, i després també en Llorenc el Mes, és a dir, me va ajudar. I com va anar aquella primera temporada? No, molt bé, varen quedar quarts. És vera que en el principi estava un poc tímid, en plan, com que me venia un poc de nou, però a poc me vaig anar mullant i té molt bon record d'aquell any. I és una categoria que has entrenat bastantes vegades, la d'infantil. De fet, vos ha anat bastant bé entrenant aquesta categoria. Quin és el teu... És a dir, quina és la teva categoria? Quina és la categoria que dius aquesta és la que més m'agrada com a entrenador? És a dir, jo les dues categories que m'he disfrutat és AD20 i infantil. Hi va haver un any a AD20 que teníem un equip que ningú confiava en nosaltres, de Quirtà, i l'objectiu era mantenir-nos i ni el president confiava en nosaltres, i hi va haver aquell any que ho van fer molt bé i ens van salvar quan quedaven dues jornades. Mira, objectiu complit. I me'n recordo que aquell any m'han donat premi de millor entrenador de l'Artà. I això que va simbolitzar per tu? Perquè no deixes una cosa honorífica, però per un... Sí. És a dir, és vera que m'ho van donar jo, però per jo va ser com si m'ho donessin a jo i en Xisco Vega, perquè eren tots dos, en plan, tots dos exercien com a de primers, però mos anàvem ajudant i mos combinàvem molt bé. I tenc molt bon record d'aquell any. I després també tenc molt bon record de l'infantil quan vaig entrenar a Cap de Pere, que va ser l'any que van fer campions. Tu, un artenent com tu, se'n va entrenar a Cap de Pere. Què passa aquí? No, justament el que va passar és que hi va haver com un pot de... No lío, sinó hi va haver com un... Me'l van confondre, la presidenta se pensava que no entrenaria Artà, perdona, la presidenta se va pensar que jo no estaria per aquí, però jo en teoria m'envia d'anar a Vic, el que passa que vaig acabar de tornar, i res, i justament son pare d'en Xisco va ser president de Cap de Pere i me varen ficar allà. I com que era un pare d'un dels meus millors amics, amb una persona que tens molta de confiança, en plan, tot va sortir i va anar molt bé, a veure. I com és la primera vegada? Perquè jo aquesta pregunta sempre la faig, que tothom que va a Cap de Pere sempre faig la mateixa pregunta a tots els esports. Com és la primera vegada que has d'animar els que van de verd? És raro. És a dir, és vera que jo en aquests al·lots, que són justament els que ara entrenen enguany, perquè ara enguany torna a estar a Cap de Pere, les té molt de carinyo, però és vera que els primers dies, en plan, arribar i veure que no estigués les pesqueres, se me feia raro. I sobretot quan fan el cant i 1, 2, 3 escolar, en plan, encara qualque vegada dins el cant surt 1, 2, 3 Artà. És diferent, eh? És diferent. Passar del vermell en el verd és una cosa complicada. Vares entrenar a Cap de Pere i després vas tornar a entrenar a Artà? Com és aquesta tornada una altra vegada cap aquí? Res, jo en Àngela, la presidenta d'Artà, me va xerrar, me va dir que li agradaria que estigués en sol juvenil i vaig estar amb en Nofre. I justament també hi havia el meu fiol, que era en Pedro, que és germà d'en Miquel Ferrer. I era una de les coses que... És a dir, jo quan me vaig treure el títol d'entrenador, una de les coses que volia era entrenar en Pedro. Perquè era el meu fiol i me feia moltes ganes i dic, o l'entrenar aquest juvenil o res. I me va saber molt de greu perquè justament va ser l'any que van fer campions i aquests al·lots havien de ser cadets i confiaven en jo i en Xisco, i me'n recordo que me va saber un graver tant en Xisco com a son pare, digues-li, però el meu com va dir, he d'anar allà. És normal, tenies un factor familiar, exacte. Ja no només emocional de que tornaves a Artà, sinó de que tenies en el teu fiol. No és tothom que pugui anar al teu fiol, tampoc. És a dir, tornaves tampoc a dir el mateix. Exacte. El teu padrino, ara el teu fiol, hi ha un factor familiar aquí al mig, que és molt clar. Sí. Com va ser aquesta temporada aquí entrenant a Artà? Molt bé, és a dir, per jo va ser un poc estranya, perquè jo sempre havia estat primer entrenador, el que passa que és vera que amb en Xisco mos distribuïen molt bé, però jo notava com que comandava jo, saps? Però en Xisco era un reforç que en plan, que quan ell xerrava era com també si fos un primer, saps? Sí. Jo mai li havia dit en Xisco jo soc el primer.
El que passa que va ser aquí arribar tard i allò la presidenta m'ho va dir, en plan, el primer serà Nofre. I va ser el meu primer any de segon i en plan, me sentia un poc raro, no és un any que canviaria perquè és un any que en plan vaig aprendre moltes coses i me va agradar molt, en plan en el grup o tant en tots els al·lots sempre que deia me fan un munt de cas, però és vera que m'he sentit un poc raro en plan com que no tenies poder que per exemple havia tingut altres anys. I com és també fer de segon? Amb què te va canviar tu fer de segon a fer de primer? És a dir, sobretot en la presa de decisions, en plan, quan ets primer, en plan, tots els entrenadors has de muntar tu, si hi ha un problema ets tu que l'has d'afrontar, a veure que tens l'ajuda d'aquest segon, però en canvi de segon és més com que dones consells, és a dir, és com aconsellar primer, o si per exemple pots ser una cosa, dir-li el primer i menys que em pensa, i tot això. I després de la temporada davant d'això, vas seguir entrenant tartà? O també vas tornar a Gatapera? No, després vaig estar un any fora a entrenar, i després vaig anar a No, mentira, vaig estar un any fora a entrenar. No, ara... Ara, abans que tornessis a Gatapera, vas entrenar un any més tartà, Sí. aquí al mig. Exacte, a veure, mentira, vaig estar en so infantil i després... exacte, vaig estar en so infantil. I què tal va anar en infantil? No, molt bé, vaig estar amb en Paredes i saber que molt bé. Va ser bon any. És a dir, és un any que m'agrada molt. Amb en Paredes, en plan, era una persona d'Espalda que coneixia, que en plan, que m'ha relacionar més i és una persona que encara conserva l'amistat. Enguany inclús són socis tots dos amb el Mallorca. I en Sololot bé. En plan, vam disfrutar, vam anar a Calvià, que fèiem un torneo també contra equipos així, vam jugar contra el Betis, vam fer un parell de partits així bons, i no sé si van quedar setens dins primera. Ah, veus? Molt bé. I va ser un bon anyet. Molt bona temporada. Molt bona temporada. I després, ara aquesta temporada, t'has tornat cap a Gatapera. Com és que t'has tornat cap a Gatapera? No, és a dir, me'n vaig anar perquè justament també em va xerrar son pare d'en Xisco. Jo, és vera que quan vaig acabar l'any vaig dir jo enguany no crec que entreni, perquè és vera, no és que me cremés, però com que notava que necessitava com un descans. I justament eren les festes del mercat medieval de Gatapera, crec que eren, més o menys, i hi havia son pare en Xisco, i entre bromes d'això que varen fer dos cubades allà a la barra de l'escolar, perquè hi havia son pare allà fent que porava copes, jo li vaig perquè ell me diu, todo lo que tienes que hacer es venir a Gatapera. I jo li dic, no, en plan, este año no entrenaré, no sé què, i li vaig mollar la broma i dic, aunque si me da el juvenil, que justament era la categoria que havia fet campió, i me va dir, jo te lo doy, no sé què, i entre broma i broma així va començar. I com vos està anant aquesta temporada a Gatapera? No, molt bé, ara anar en tercers, és vera que els tres que estem a dalt no pinxam i és complicat, però i justament és primer que no sol fallar molt, però de moment estic molt content. És un puesto que no m'he arrepentit de la decisió que he fet. I quin era l'objectiu quan vas començar la temporada amb aquest juvenil? Ara dir, l'objectiu era intentar pujar de categoria. I ara estem esperant a veure, perquè en teoria crec que pugen els primers i després crec que són els dos, no sé si el millor segon, els dos millors segons, i hem d'intentar estar allà. En quina categoria estàs ara? A primera. A primera. A primera. Per qui no ho sàpiga, quina categoria ve després? Preferent. Val. Perquè després, això mos passa molt, que jo ho sé, i me diuen, dones per suposat coses que els altres no sabem. Dic, pues així ja ho deixam. Ara, abans de fer el breu descans que feim sempre, si ara te demanessin amb quina categoria, si poguessis triar de qualsevol categoria, amb quina categoria te vols entrenant més anys, quina categoria que t'agradaria més entrenar? O infantil o la vi. Són dues categories que m'agraden molt. La vi m'agrada perquè ja és el darrer any de futbol, és a dir, que ja l'any que ve ja comença futbol 11 i no, ja són bastant grandets perquè jo sempre he estat molt de... M'han agradat sempre els nins, però m'agraden els nins que puguis fer més feina. És a dir, no m'agrada ser com a... És a dir, quan ets entrenador ets educador, esclar, però ja m'agrada més fer un poc més de feina. Sí. No en plan... No sé si m'entens. Sí, que no sigui tan gordolot, sinó que li pots entrenar més. Jo m'agrada més poder fer un poc més de feina amb ells. Exacte, perquè quan són més petits les guardes més que res. Exacte. I les eduques per gran altres part estar el guardant. guardador, però jo m'agrada un poc més poder treballar amb ells. I què t'agrada més entrenar, futbol 7 o futbol 11, però? No sabria dir-te.
quan toca el futbol 11 és vera que t'agrada molt el futbol 11, però hi ha dies que dius m'agradaria tornar a entrenar a futbol 7 o a futbol 8, que ara bé, tot és futbol 8 ara. Sí, ara fet el canvi. futbol 8. El futbol 8. Ara, quan tornen d'aquest breu descans, m'ho explicaràs aquesta diferència, també de futbol 7 a futbol 8, que la van comentar un dia, i tornem d'aquí uns instants, aquí a Artà, en joc. Fins ara!
I ja tornem aquí a Artany Joc en aquest programa 99, recordant que diumenge a les 5, diumenge 23 de març, tindrem el programa 100, d'acord? Estic tots convidats a venir-hi. Després, al final del programa, vos farem un breu recordatori i una altra convidada. I ara estem aquí en aquest programa número 99 amb en Joan Seguí, que mos contava del futbol 7, però ara el futbol 8, Joan. Quina diferència hi ha entre aquest futbol 7 i futbol 8? Com vos canvia també un poc en els entrenadors? Jo troc que canvia tot. En plan, ficar un home més, en plan, tant tàcticament, troc que te canvia molt. Jo penso que és un bon canvi, en plan, sobretot, per exemple, per a Benjamín i Benjamín, però crec que de la vi, crec que hauria de ser futbol 7. Jo penso que és vera que quan té per a Benjamín o Benjamín se nota molt que en plan que n'hi hagi un més o un menys, però una vegada ja de 20, que ja és la darrera etapa de futbol, que després ja ve futbol 11, penso que hauria de ser futbol 7. I ara que has xerrat de tàctica, com a entrenador, a nivell tàctic, quina és la formació que t'agrada a tu? És a dir, jo m'agrada molt, tant per altres, és a dir, xerrant de futbol 11, m'agrada Futbol molt 11, posar, futbol 11. sí, o tres al mig del camp, és a dir, un pivot i dos interiors, també m'agrada molt jugar en dos pivots i un mitja punta, i també sempre m'ha agradat molt jugar en tres a darrere en dos carrilers i dos puntes, és a dir, un 3-5-2. Aquestes tres tàctiques també m'ha agradat molt, Què t'agrada més, defensa de 4 o defensa de 5? de 4. La defensa de 4, no? Quan tu que ets fanàtic del Mallorca, quan el Mallorca posa la defensa de 5, què en trobes? A veure, jo sóc un defensor de Aguirre, en plan, penso que... Crec que és el primer en la història. Jan Aguirre penso que és un entrenador que li devem molt, que en plan, que crec que l'afició del Mallorca no té tant en compte perquè Ventura no és un entrenador que ha fet el futbol que, per exemple, ara enguany està fent, que en plan, que jo trobo que Narrasate és un entrenador que sempre m'ha agradat molt i trobo que està fent una feina molt bona, però jo era molt fiel en Aguirre. T'agradava, tu? M'agradava veure que no anaves a veure el Mallorca i no disfrutaves Ventura, però era un tio que dius, me salvaré, i se salvava. Val, no, ets la primera persona que té aquesta opinió, però entenc el que dius i tens raó, és un salva equipos, i llevat en el Leganés que no li van deixar salvar el do, la resta l'ha salvat tots, i la seva feina l'ha feta. La seva feina l'ha feta. A nivell teu, mitja punta o dos interiors? Què t'agrada més? Jo m'agrada dos interiors. És a dir, sempre m'ha agradat tenir un pivot allà que greni un pot, diguem, i després tenir dos interiors que reparteixin un poc més el joc. Pivot destructor, més que Exacte. constructor, no? Exacte. Ara, és a dir, jo normalment ho sol posar en els partits més importants. Ara, si és un partit que dius que pot disfrutar un poc més, m'agrada posar un mitja punta allà que Ventura no faci tanta feina defensiva, però si no, sempre m'ha agradat més tenir tres tios, diguem, davant els dos centrals i intentar guardar un poc més... És a dir, jo com a entrenador sempre penso que el més important és defensar. Jo sempre m'ha agradat defensar bé. I després ja atacar, en plan, és vera que m'agrada atacar, però m'estim més sempre tenir l'equip ben ordenat i després ja intentar cercar cap a dalt. Els teus extrems oberts a banda o se fiquen per de dins? Ben oberts. Ben oberts a banda. Ben oberts. Ben Sempre oberts. m'ha agradat. I els laterals a l'hora d'atacar queden al mig o doblen per de fora? No, és a dir, també depèn molt de les característiques que tinguis de laterals. És a dir, sempre tens laterals que són més portentos físics, que cada pita poden rompre la banda o poden fer el que sigui. Però a jo m'agrada que les defenses pugin qualque pit, però no sempre. És a dir, jo m'agrada tenint sempre la defensa ben guardada. Sí, ben col·locat a darrere per el que pugui ser, per un susto. Com d'important per tu també és que el teu porter juguin sols peus? Perquè ara abans era el porter, només ha de saber aturar. I pobraves de porter l'únic que no sabia jugar amb els peus. Però ara, quasi, el porter ha de distribuir més el joc que els 5. Que ara en els 5 li demanen que juguin com a 10, també. Però, què opines? El porter teu ha de jugar amb els peus? No fa falta? Jo penso que, és a dir, crec que és una cosa que va inventar en Guardiola. Crec que antes mai se jugava en la pilota en els peus, en els porters. I crec que és una cosa que si no l'hagués creada ell, crec que Ventura no l'haguessin vist mai. I penso que és una cosa molt positiva, en plan, tenir un porter que te pugui tocar la pilota, no és un jugador més que pot tenir la pilota. Te pot diferenciar... I penso que és una cosa molt positiva. I que Ventura, si no hagués estat per ell, Ventura encara seguiríem igual pilotada, i el porter para i ja tot dona la passa cap a davant. Sí, pilotada, per amunt i per avall.
I després esteu punta de referència, punta mòbil, fals nou, que està tan de moda ara, fals nou també, que el fals nou ara tothom li atribueixen un Guardiola, però històricament sempre ha hagut el fals nou, que un Guardiola el va recuperar, Exacte. com aquell que diu. Un altre tipus de jugador. Sí. Quin t'agrada més d'estil de punta? Per el teu equip, te refereix, el teu equip ideal, no el que tens ara. Exacte, jo sempre m'ha agradat, és a dir, és vera que un delanter m'agrada que sempre estigui a davant, però en plan, penso que si la cosa no va bé per atacar, m'agrada que el delanter baixi un poc a rebre. En plan, que sigui com una ajuda, com a un segon delanter o un mitja punta més, per ja intentar cercar banda i intentar pujar tot l'equip. Un fals nou. Molt bé, molt bé. I tu com a entrenador, que ets d'aquests entrenadors que ara tu fins ara has entrenat formació, ja si arribes a entrenar amateur ja és un altre tema, però que ets un entrenador que imposes, no en el mal sentit de la paraula, però imposes el teu sistema de joc o t'adaptes a l'estil de jugador que tens? És a dir, jo sempre m'agrada posar el meu estil de joc. El que és vera que segons quins jugadors tinguis, per tu t'has d'adaptar un poquet, per tu segons quin jugador no els pot demanar segons què, però jo sempre intent jugar de la manera que jo m'agrada. Sí, sí. Intent cercar aquest jugador que per tu un jugador no li va bé això, doncs intent per tu cercar-li una altra posició. No, està bé. Està bé. I com a entrenador, com resoldries, o com ho fas, espero que no siguis cas, però tens el típic jugador que ho dona tot, però no té la qualitat suficient per poder jugar molt de minuts. Com és el teu tracte amb aquest tipus de jugadors? Perquè hi ha entrenadors que passen d'ells, hi ha entrenadors que en canvi són supercomunicatius amb ells i són dels que estan més pendents. Com ho fas tu? Jo penso que sempre tots els jugadors, tard o pres, tenen la seva oportunitat. I jo, quan tenc jugadors així, sempre els intent ajudar, els intent animar, i l'oportunitat sempre arriba. És vera que no sóc una persona que en plan, si ets serè, no. Això no ho he fet mai. El que és vera que tampoc regal minut per regalar. És a dir, si veig que un atlet no s'esforça i no fa res, pues no li donaré aquesta oportunitat que Ventura hi està cercant. Clar, és normal. A un futur te veus entrenant amateur o te veus més formació? Si t'he dit la vera, no ho sé. Jo futbol formatiu m'agrada molt i crec que amateur crec que te canvia molt. És igual que de la manera de jugar. És un dels motius per què vaig deixar futbol. En plan, jo penso que una vegada que vaig l'etapa de formació, arribar a amateur i penso que és diferent. Però no se sap mai. És a dir, tampoc m'esperava entrenar un juvenil aquest any, perquè l'any que vaig entrenar juvenil va ser com a de segon, i sincerament m'ha agradat. En plan, jo estic cobert a el que m'ha sortit. Després ja ho estudio i mir si m'interessa, si no m'interessa, però no descart res. No, molt bé. I també estàs fent feina a la piscina de Catapera, com deies? Estàs allà de socorrista, però també de monitor. Com és un dia a dia a la vida d'una piscina? A dir, la piscina, molta de gent se pensa que estem allà en plan a vigilar si qualcú s'ofega o el que sigui, i és molt diferent. En plan, allà tot el temps estem fent classes, si no fas classes ajudes a una a raconar, ajudes a una, o penturats de fer una tarea per una persona, en plan, crec que és una feina que pareix que no, però en plan, tot el temps estàs fent coses. És vera que físicament no és una feina que te rebenti, diguem. Sí, no anar a aixecar paret en el sol a 40 graus. No anar a picar pedra, però és una feina que jo quan caig la feina, en plan, arriba a casa i també arribo ben cansat. Clar. Sí, per exemple, hi ha coses a fer. Exacte. I a part de Capdepera, en plan, estem a la piscina de Capdepera, però també fem un programa que és del govern, que és Malta. Que és el programa Malta, que enguany justament m'ha tocat aquí estar, i estic molt content. I aquest programa trata de... És a dir, normalment fem un dia que anem a caminar, i fem una horeta i un poquet, i després l'altre dia solen quedar allà dins la plaça del mercat, que tenim aquell puesto que és per nosaltres, i són com exercicis, com si fossin classes d'educació física, de gimnàs, una mescla de tot. En plan, fem un poquet d'escalfament, fem un parell d'exercicis, i després les fem qualque joquet, i estan molt contentes. Per gent més major, que diguem. És a dir, gent de segona i tercera edat, és a dir, a partir de 40 anys. Molt bé.
I com arribes a fer feina a la piscina de Gat de Pere i a fer feina en bon esport, en aquest cas amb Antoni Morell, que també ha estat convidat d'aquest programa, perquè tu dius que t'envies d'anar a Vic, al final no te'n vas a Vic, però acabes fent feina a la piscina. Com és aquest procés? Sí, és a dir, jo vaig anar a Vic, el que passa que vaig acabar de tornar perquè m'han operat de la cama i justament me van operar, tot va sortir molt bé i quan ja estava a les darreres de rehabilitació me va xerrar el meu amic que de tota la vida he anat a escola amb ell, Llorenç Tous, i me va dir que si m'interessava fer feina allà, perquè jo tenia el títol superior d'activitats físico-esportives. I quan m'ho va dir, en plan, va ser una cosa que dic, m'agradaria fer alguna ara que ja comença a estar un poc bé. I en plan, no m'agrada estar aturat a dintre meva, en plan, jo soc una persona que no sé estar aturat tot el dia tancat a dintre meva, m'agrada fer una cosa o fer una altra i dic, ho provaré. I vaig començar amb una fent 20 hores i ara he anat escalant un poquet. I tu vas treure el grau superior de físico esportiu, m'imagino que hi vas anar per estudiar la carrera d'INEF. Exacte. Tens pensat tornar-lo a enganxar o ara de moment... Ara mateix no. No ho sé més endavant si canviaré o no, però ara mateix no ho tenc pensat. No, molt bé. Has dit que te van operar de la cama, no ara està bé. Com t'ha influenciat això també en el poder fer esport? Perquè una persona com tu que no sap estar aturada no pot fer esport durant una temporada, què va suposar per tu estar aturat? És a dir, jo, antes d'operar-me, jo me'n record que el dia antes d'operar-me encara era entrenar. En plan, me'n record que estàvem en quarantena i ma mare me diu, demà t'operen, i jo encara era dalt que me vaig aixecar una hora i un poquet. I me'n record que quan me van operar vaig estar, no sé si va ser un mes i mig, que en plan que no podia caminar, però després ja quan vaig començar a caminar, en plan me'n record que m'anaven les crosses i m'anava fins al gimnàs. I me'n record que un pi ma mare m'ha renyat perquè era un dia que plovia i me'n vaig anar a les crosses i ma mare quan vaig arribar m'ha dit de tot. Les mares se preocupen per nosaltres. Però penso que era una cosa que mentalment m'ajudava molt a anar allà. No, està molt bé perquè no és fàcil recuperar-te d'una operació, a més, una persona moguda, una persona esportista, estar tanta estona fora fer esport, és normal que cerquessis una sortida i que has d'estar a la piscina de Gat de Pere. Estàs content, no? Saber que estic molt content, en plan, tant en l'ambient personal en els que faig feina estic molt content, els usuaris és vera que sempre hi ha típica la queixa o sempre hi ha qualque problema, en plan, no tot és perfecte, però saber que estic molt content. En plan, és una feina que m'agrada, també lo del Mauta, que també és com si és la mateixa feina, perquè no és res a part, en plan, és la mateixa nòmina. També estic molt content i així seguesc. Molt bé. Vas molt al gimnàs, te cuides molt i també te cuides molt a nivell de nutrició. Com d'important és la nutrició per una bona vida saludable i per una bona vida esportiva? Jo penso que és la base. En plan, menjar bé és la base de tot. És a dir, tu pots fer tot l'esport que vulguis, que si després arribes a casa teva i comences a menjar o fritures, o salses, o coses d'aquestes que tinguin moltes calories, en plan, crec que ho tires tot a la basura. En plan, jo és vera que entre setmana intent menjar molt bé, intent no menjar res que no sigui sa i que no tingui tantes calories, però és vera que per cada setmana pues, m'agrada menjar, jo què sé, si anàvem a fer una pizza no m'agrada menjar-me el meu plat d'arròs. Saps? En plan... És normal. No sóc una persona tancada de dir no només puc menjar això, no. És a dir, jo és vera que de dilluns a divendres ho intent complir, sempre beber aigua i el que és vera que pintura el fin de setmana si m'ho vull fer una Coca-Cola, pues me la faré. No, molt bé, però és important perquè aquí xerram un poc de nutrició, però és una base molt important. Ara, ja per anar acabant, bé, no sé si vol dir qualque cosa més, qualque tema que no hagin tocat... No. Ara, per anar acabant, tens una pregunta enllaçada, tenim una secció nova en el programa, que és d'aquesta temporada acabat, de que el convidat anterior te deixa una pregunta a tu, fora saber que ets tu, i tu deixaràs una pregunta en el proper convidat o convidada, que ja serà en el programa 100 tu, ja vos ho deim, en el programa 100 no farem la pregunta enllaçada perquè se mos complicaria tot molt i l'enfocarem cap a una altra banda. Per tant, t'han deixat una pregunta a tu la respondràs i la pregunta que vol deixar per el proper convidat o convidada la me podràs dir amb acabat del programa quan estiguem per acabar, no falta que me diguis el mateix temps. És complicada la pregunta que te l'han deixat perquè va haver un convidat que va anar a rissar riso
innecessàriament, perquè ho hem de dir, que va ser en Roger li van cantar Rissar Riso, coneguent-lo ja tal, i va preparar un repte, que passa que va venir de Maria Bel i va dir, sí, m'han fet un repte, jo faré un repte en el pròxim. Val? La pregunta que t'ha deixat és que anomenis 5 persones que a nivell formatiu hagin fet formació a nivell d'esport tartà. Com en plan... Tomeu? Supos que, no sé, pots enfocar així com vulguis. Si vols dir 5 noms d'entrenadors, dirigents que hagin fet formació, o sigui, que hagin estat o que estiguin en algun club d'Artà. Fa d'entrenador, sí, jo crec que sí. En el final podem adaptar la pregunta així com vulguis. Que hagi informat gent. Saps? Sí. A lo millor que l'hagi informat com a jugador, que l'hagi informat com a entrenador, Sí. o que t'hagi informat, en el teu cas, per exemple, tu igual que jo he fet els cicles, i també te van formar com a tècnic en aquest cas. Sí, gent que hagi entrenat o que hagi influït, en aquest cas, a nivell formatiu en el nostre poble. Sí, Ho podem 5%. deixar algo així, que cap problema. Vale, ara dir... Bé, Pedro Moy, per ja una persona que vaig començar el futbol amb ell i per ja és un referent. Després tenc en Toni Tous, que són pare d'en Juret Tous, que amb ell van fer campions. Veus? És un dels entrenadors que sempre que me diuen sempre l'he d'anomenar. Després hi ha en Víctor, que també jugava a futbol i va ser entrenador meu de cadet. Després jo veuré que no era una persona d'Artà, però que me va influir molt en el grau superior, va ser en Pere Caldentell. Sí, en Gerard moltes vegades deia que ha fet tant anys formació hortà que no és d'hortà, però ja el tenim mig adoptat. Exacte. I després l'altre que te pugui dir... Si no, et settam en 4. Sí, settam en 4, però si tu dic qualcú més que diguessis aquesta persona cap ha fet problema. molta feina o tal... Si ara mateix... Ara dir, més que res diria Antoni Valle, en plan, penso que Antoni Valle era una persona que, sobretot a l'Artà, crec que ha crescut molt gràcies a ell. Beníssim, beníssim. Pintura no m'ha influït tant en jo, però penso que era una persona que per futbol, sobretot d'espalda, ha fet molt. Clar, és a dir, no era perquè t'havien influït a tu, que està molt bé que hagis tirat cap aquí perquè és encara més personal que el que volem en aquesta entrevista, sinó simplement persones que hagin influït positivament, formant a dins Artà. Val, la pregunta per el proper convidat o convidada ja la tens pensada? Ara mateix no, ara me la pensaré. Val, d'acord, anem a seguir. Què creus que és més important en el món de l'esport? La part mental o la part física? Mental. Mental, 100%. Sempre. Jo penso que el capet sempre va davant. Si el capet va bé, tot funciona. Tot i que ara estiguis a Gat de Pere, te mous molt per Artà, i te vull demanar, com veus les instal·lacions esportives del municipi d'Artà? Jo els veig bé, en plan, penso que, per exemple, tant en el camp de futbol van canviar césped fa poc, en el poli també van fer una petita obra que era que fa estona que no hi vaig, però ho van deixar bastant bé. Però sempre he pensat que Artà hauria de tenir tota la instal·lació deportiva junta. És una cosa que sempre, de petit, sempre m'ha agradat i penso que molts de pobles ho tenen tot junt i crec que és una cosa molt guapa. En plan, anar a un puesto, una instal·lació i veure que aquí hi ha un partit de tenis, aquí hi ha un partit de vòlei, aquí hi ha un partit de bàsquet i després hi ha un partit de futbol, penso que és una cosa que fa poble i en plan crec que és una cosa que Artà que m'agradaria. No, molt bé, molt bé, molt bé. Creu que la salut esportiva d'Artà és bona? Sí. Penso que Artà han sortit bé molts esportistes d'èlit i penso que Artà, sobretot els joves, la majoria li agrada fer deport. No penso que sigui un poble Que està aturat. que està aturat, exacte. Molt bé. I com veus la gau de l'esport? Si has anat a cap, no has anat a cap? No he anat a cap. No t'ha tocat anar a cap, No. No t'ha tocat anar a cap. No he anat mai, això no te puc dir. Veus? Ets el primer convidat que no ha anat a cap per cap circumstància dels darrers convidats que han tingut. Ets el darrer que no ha anat a cap. Esperen que te toquin anar-hi. Esperen que te toquin anar-hi, serà bona senya que te toquin anar-hi. Exacte. I ara ja per anar acabant, la pregunta que sempre hem fet a tots aquests programes, duim 99 programes i l'hem fet a mínim 99 vegades, i és, què creus que té Artà que té tant d'esportistes d'èlit? No ho sé, jo crec que els artanencs com que són molt picats i que m'ho agrada molt sempre ser millor en tot. Per exemple, a Sant Antoni sempre d'encartar és el millor i en el futbol o en qualsevol esport penso que també ho volen ser i crec que és fruit d'això.
I de molt bona resposta, estic bastant d'acord amb aquesta afirmació. Ara llegiré un breu recull de notícies, tu després tindràs el micro obert per despedir-te, per dir-me la pregunta que has pensat, però moltes gràcies per estar temps aquí a la ràdio. Ja anem amb aquest breu recull de notícies. Anem a començar primer de tot per aquest diumenge 16, que per fi va poder dur a terme la quarta caminada per la igualtat a la colònia amb molt d'èxit. Ja sabem que per temes de meteorologia no va ser possible, però la varen poder fer. En Marc Dols, per desgràcia, ha començat malament la temporada, ha caigut i s'ha romput la clavícula i li han hagut de donar punts, però se recuperarà aviat, ara ja fa la recuperació per aquí per Artà i aviat tornar a ser competint en el seu gran esport que era el ciclisme. En volei, Artà va acollir dissabte una nova diada corresponent als Jocs Esportius Escolars del Consell de Mallorca, prop de 100 nins i nines, entre ells 40 de l'Escoleta, a més de Portocristo, Sant Llorenç, Manacor, Petra i Sant Cervera, gaudiren d'un matí de voleibol. En ciclisme, diumenge 9 es va donar la sortida a la Challenge de primavera amb el trofeu Joan Serra. Com a primera etapa a les Salines, Rosa González va quedar en segona posició femenina i Jordi Cabré quedà tercer dels masculins a només 3 segons del segon. En atletisme, 3 artanens han participat aquest cap de setmana passat a Zúrich, Marató de Barcelona. Pau Piris, Toni i Andreu Reiners van córrer el més de 42 quilòmetres de distància que suposa una marató. En bàsquet, aquest cap de setmana, els júniors van guanyar el que possiblement era el partit per decantar la Lliga. Si no combaten cap error, seran campions de Lliga a final de temporada. El sènior va viure un vespre molt de marca dins de Caragol, però bé, que cap de setmana li toca anar a Andratx a jugar. A futbol, l'Artà no va poder fer la victòria contra el Santa Ponsa, que està també dalt de la taula. Va ser un partit molt igualat, però al final se va decantar la victòria per l'equip de Santa Ponsa. I ara una notícia trista, i és que des d'aquest programa volen traslladar el nostre condol per la pèrdua de Biel Moyà Vicenç, a tota la família Moyà, a tota la família de Licor Moyà també, ja que és una persona molt lligada i una família molt lligada en el món de l'esport local i també a Ràdio Hortà, a nivell de patrocini i ajuda d'esponsors de diferents equips, per tant, el nostre més sentit condol. I com a notícia més, aquest diumenge, 23, a les 5, obert en el públic, a dalt, en el teatre d'Artà, farem el programa 100, serà una taula redona on tractarem temes d'actualitat, temes de passat, també se xerrarà del futur del programa, perquè tot inici té un final i tot final té un inici, ja veurem què és el que passarà. També hi haurà sorpreses i esperem que vengueu tots, el públic participarà, podreu fer preguntes vosaltres també, que vengueu, perquè hi ha coses que els oients volen saber i nosaltres a vegades no ho sabem. Per tant, esteu tots convidats a les 5, veniu un poc abans i serem nosaltres, poden fer una mica de xerrada abans, i gaudiren tots d'aquest programa 100, que sense vosaltres no seria possible. I per totes aquestes notícies i moltes més, com sempre, les xarxes socials dels clubs, a les d'Esports Artà, a les de Ràdio Hortà Municipal i a les d'Artà en joc. I ara sí, Joan, la pregunta per pròxim programa. Bueno, ja tinc una pregunta per pròxim candidat, i és que què canviaries del poble? És a dir, una cosa que canviaries i una cosa que no canviaries mai. M'agrada. Tant sigui en tema deportiu com en el que sigui, de lo que ell pensi. Vale, beníssim. Beníssim. I ja tens el micro obert per despedir-te. No, ha estat un plaer estar aquí amb en Pet Toni i amb en Tomeu. En plan, és vera que feia molt de temps que havia de venir justament en tema de feina i tot. En plan, no havia pogut i ara que he pogut venir ha estat un plaer i això. Estic molt content que hagi pogut venir a la fi, fa estona que ho cercàvem. Exacte. Per moltes circumstàncies no s'havia pogut donar, s'ha pogut donar. Fa un parell de setmanes que veig gent que feia estona que havia de venir, m'han pogut anar tancant. Tomeu, crec que vol dir alguna cosa per mi? No, bueno, això bàsicament que sí que ja, de fet ara mirava l'agenda i crec que ja el teníem per final de desembre, crec que era, i després també per temes familiars o teus, o meus, o seus, vull dir, de tot tres, que al final no mos permetia concretar horari i per fi l'hem pogut fer, i bàsicament això, més que, com ja has dit, d'esperar tothom per aquest diumenge. I doncs, moltes gràcies, Tomeu, moltes gràcies, Joan. Estàs convidat a tornar quan vulguis. Esperem que puguis anar a una gala de l'esport. Exacte, anem. Esperem que tot segueixi igual de bé i estimats oients, de tant joc, fins diumenge que ve. Adeu!